benvingudes al nou taller d'Educació Física amb material reciclat. Avui anem a fer una tarea molt senzilla, i és que anem a crear una cistella per a poder jugar a qualsevol joc relacionat amb el bàsquet o fins i tot el de llançar al mitjó que ens va presentar Javi l'altre dia. Així que anem allà. Primer de tot, anem a protegir la nostra taula amb un paper de periòdic dels que tenim per a reciclar. Què necessitem per a fer la nostra cistella? Primer, una garrafa d'aigua de 5 litres com a mínim, aquesta ens serveix, un cúter, unes tisores, i sempre que utilitzem aquestes ferramentes baix la supervisió d'un adult, i un rotulador permanent per a marcar per on hem de tallar. També necessitarem cinta adhesiva, qualsevol ens serveix. I anem a començar amb el procés de construcció. Primer de tot, agafem la nostra garrafa i dibuixem per on anem a tallar. No fa falta que siga circular, sinó simplement per a que capi per dins un objecte que nosaltres llancem per a encistellar. Fem així, marquem tot el que anem a llevar, ho faig una mica més ample, i ara només queda retallar. Agafem el cúter, que és molt més ràpid, assegurem bé i clavem amb força dins de la garrafa d'aigua. Anem retallant en cura de no tallar-nos tota la superfície de la garrafa que hem de treure fora, i per ahí és per on colarem les pilotes o els objectes que utilitzarem per a jugar. Una vegada que ja ho hem retallat, llevem la tapa, no la llancem al fem perquè pot ser que la puguem utilitzar, i anem a protegir les vores del que hem retallat per tal de no raspar-nos les mans quan treguem les pilotes de dins de la garrafa. I ho farem amb la cinta adhesiva, la qual mesurarem a l'amplària del forat, tallem un trosset de cinta, i posem la meitat que va per fora i l'altra meitat que va per dins, i la doblem per a que protegisca les vores. Així no es farem malbé. Bé, només ens queda l'última part de l'obertura per protegir amb la cinta i ja ho tenim. Només afegir que si voleu repetir aquest procés 2 o 3 vegades, si veieu que podeu fer-vos alguna ferida ficant la mà, podeu ficar fins a 3 capes, però veieu que no passa res. I quan jo fique la mà per a agafar les pilotes no em faré mal. I ja està. Ara només queda decorar-la. Jo ara no vaig a decorar-la, perquè no tinc pintura a casa, ni rotuladors, però vos vaig a deixar uns models o uns exemples de com podeu decorar la vostra cistella per a que siga més divertit. Bé, ara només ens queda provar si funciona, així que anem allà. Bé, ara només ens queda provar què tal va. I jo he agafat les pilotes que vam fer de malabars amb paper de periòdic i anem a jugar. Li he ficat un pes baix, així encara que colpegem fort no caurà. Si no teniu aquest tipus de pes, qualsevol cosa serveix. Ja que hem agafat aquest tipus de garrafa que porten aquesta anella de plàstic, podem jugar penjant-ho de qualsevol lloc. Així no fa falta que juguem des de terra. Anem a jugar, ens posem a una distància i a llançar. I si així n'ha eixit. I dins. A veure? Res.